up at the barber shop. Make it, can I hold overflows? Hola, doncs amb aquesta música festiva de Tercer Districte comencem aquesta edició conjunta Ona Cultural Tercer Districte amb les seccions Districte Viu, amb la secció, si podem, també I Love Life, una mica d'educació conscient, ja veurem, perquè és a l'especial estiu d'Ona Cultural Tercer Districte i Sant Joan. Hem començat, hem iniciat l'estació d'estiu i hem iniciat també amb el solstici d'estiu, aquest solstici d'estiu tan, tan important, no? Tant per nosaltres aquí a Catalunya i a Barcelona, i com no al Mediterrani, que és terra de sol, terra de calor. I doncs anem a festejar una miqueta aquest Sant Joan, perquè Tercer Districte, com està el món? Doncs normalment estan els dissabtes, però ara també som més presents dilluns i dimarts, com hem pogut veure, i doncs justament el dissabte aquest és del dia 24 i no estarem desperts per venir a les 10 del matí, lògicament. Llavors farem, els dissabtes farem el dissabte següent, que serà el 31, el darrer perdoneu, l'1 de juliol, després el 8 de juliol i el 15. El 22 potser fem una mica de reflexió, ja veurem, a veure, depèn de com estiguin els nostres cossos, perquè ja estaríem en jornada de reflexió. Intentarem portar polítics l'1, el 8 i el 15, perquè ja estarem previs a les eleccions generals, a veure si podem, i ja doncs, ben aviat doncs estarem amb vosaltres amb les amb tot això, no? Vale? Totes les infos que tindrem. La setmana que ve llavors tindrem dilluns i dimarts de 5 a 7 dilluns, i dimarts encara de 4 a 6, horari matador per nosaltres a l'estiu, vale? Que ja el canviem de cara a juliol. I això, Ona Cultural, amb totes les seves seccions, inclosa la de Districte Viu, que és com una mica també de Tercer Districte. I Tercer Districte, com està el món, estaran amb vosaltres els dissabtes de 10 a 12, com sempre. I a partir de juliol doncs ja tenim Ona Cultural de 5 a 7. O sigui que això. I ara, per començar, abans que vingui l'Ivan, que l'Ivan està adreçant-se cap aquí, farem una mica d'I Love Life de cara al solstici d'estiu, de cara als rituals d'estiu, vale? De cara al Sant Joan, com enfocar-lo de la manera més constructiva possible, vale? Hi ha molts rituals molt xulos i anem a fer un, anem a posar una miqueta de música relaxant, vale? I a veure si encetem allò, una bona música fent. I anem a fer com un ritual d'estiu una miqueta amb vosaltres. Doncs iniciem ara amb la secció I Love Life per aquest solstici d'estiu que s'ha iniciat i que doncs, ens fa, doncs, sobretot, el que fa el solstici normalment és treure'ns coses de sobre que no van bé, cremar-les i després també abraçar les coses que sí que ens van bé i que tenim ganes de seguir i avançant amb allò o aconseguir-ho. Llavors jo us recomano que feu dues llistes. Una, amb les coses que voleu destruir, les coses que voleu reduir, les coses que voleu oblidar-vos. Oblidar-vos no és la paraula millor, és acabar amb elles. I l'altra, les coses que, les que voleu encetar, les que voleu seguir endavant, les que voleu desenvolupar. Us deixo una miqueta de temps perquè apunteu a les llistes, a les dues, agafeu dos papers, poden ser papers de tovallons, papers del que vulgueu, de notes, etc. I feu aquestes llistes, que jo recomano que no siguin molt llargues, i apunteu què és el que voleu fer amb les dues,
amb les dues vessants, eh? Destruir, reduir, ascendre's, suprimir i avançar, desenvolupar, crear i encetar. Esteu amb la Clem Cultura, la Laura Clemente, aquí des d'Ona de Sants, Ona de Sants Montjuïc, 94.6 la FM, onadesants.cat, i també després estareu en diferit per Ràdio Hostafrancs a la nit, d'11 a 24 hores, de 23 a 24 hores, d'11 a 0 hores de la nit, de la mitjanit. I també després ens escoltareu per iBooks, Spotify, YouTube, etc. Bueno, ja us he donat temps per apuntar, eh? I ara doncs anem a veure si heu apuntat. Doncs el que heu de fer, jo recomano molt tant, doncs, agafar foc, no sé, amb molt de compte, això, vale? Perquè estigui segur, doncs tenir un recipient segur amb aigua, vale? Llavors amb un misto o amb un encenedor enceneu aquesta llista de les coses que voleu suprimir, però no ara, sinó la nit de Sant Joan, d'acord? La nit de la revetlla, que és aquesta nit màgica, eh? Ara ho teniu apuntat i ho feu el dia de la revetlla, d'acord? I l'aigua, la recipient amb aigua, és perquè de seguida que s'encengui allò ho podeu deixar allà i així s'apaga bé. Sobretot sempre va molt bé que s'estrueixi tot, vale? Que no quedi a mitges, d'acord? Si quedés a mitges, el que podeu fer és aixugar-ho i després, un cop que estigui eixut, torneu a cremar el que queda, d'acord? Perquè es pugui suprimir tot. I bueno, doncs, més coses del solstici, doncs, les coses bones que desitgeu, llavors allò ho poseu en un lloc ben bonic, amb unes espelmes, amb com una mena d'altar, feu una miqueta de, doncs, raconet per allò i ho teniu present, que voleu desenvolupar tot això. Són com bons desitjos d'acabar la primera meitat de l'any i començar la segona meitat de l'any. Serien com els bons desitjos d'any nou, però coses que voleu fer i voleu realitzar, d'acord? I voleu millorar, etc. Sí? I coses que desitgeu que passin també per al món. Per exemple, desitjar la pau al món i coses així, doncs fantàstic també, d'acord? Doncs això seria aquesta I Love Life de solstici d'estiu i Sant Joan. I què recomano abans de la nit de Sant Joan, que és tan boja? Doncs fer una mica de meditació. Jo recomano molt això, que feu una mica de meditació abans d'encetar la nit de Sant Joan. I anem a fer ara una miqueta de meditació. Busquem un lloc tranquil
sigui una cadira, sigui un coixinet, sigui un llit, un matalàs, un sofà, un racó del bosc que ens agradi, a la platja mateix, contemplant el mar. I comencem a respirar pausadament, inspirant amb força, amb empenta, pausadament això, i expirant, deixant-nos com uns segons i centrant-nos en la respiració. Inspirem, expirem. Inspirem, expirem. Inspirem, expirem. I ara visualitzem una imatge d'estiu que us agradi. Si esteu davant del mar, doncs ja teniu allò, ho teniu davant vostre. O si teniu el bosc, també, una vista molt maca. Però si no, si esteu al llit, o al sofà, o a algun lloc relaxant, però que no, les vistes no són allò idíl·liques, imagineu-vos, visualitzeu un ambient d'estiu ben bonic per poder gaudir. Imagineu-vos fent coses boniques també, passejant per la sorra de la platja, etc, etc. I deixeu-vos aportar per la música i amb la respiració. No marxeu d'allà, estigueu allà. Aneu-vos de bons desitjos. Oblideu què hi ha fora al món. Que bé s'està així, veritat? Doncs ara també centreu-vos en els desitjos que heu fet per millorar el món i per millorar vosaltres, i en veu per vosaltres, o si no, en veu alta, si no molesteu a ningú, aneu pujant la veu, demanant allò que heu posat a la llista. Per exemple, en el meu exemple, per exemple, de pau, abundància, salut, el que penseu, el que heu desitjat, i repetiu-ho diverses vegades i cada cop més alt. I si no podeu pujar la veu, doncs digueu-ho per a vosaltres mateixos, si veu interior. Doncs ara doncs comencem a moure
els peus, les cames. Comencem a moure les extremitats, els braços, una miqueta al coll. La cintura, la cadera. Anem movent una miqueta tot, mans, peus, i llavors ja ens decantem cap a un costat i ens incorporem. Espero que sigueu més feliços després d'haver fet aquest ritual i creieu en ell. En recordeu-vos de cremar el que voleu suprimir el dia de Sant Joan, el dia de la revetlla. També aplicable per Cap d'Any, és molt aplicable. Solsticis són moments en Cap d'Any, es fa doncs, el 21 de desembre, 22, etc. Això també. I després cremeu, podeu cremar tant el dia del solstici d'hivern com després també repetir l'acció el dia de Cap d'Any. El mateix podem dir d'avui, també. O sigui, ahir o avui, solstici d'estiu, també podeu cremar-ho i després tornar-ho a notar i tornar-ho a cremar. Fantàstic serà, perquè això vol dir que us refermeu, us reafirmeu amb allò que voleu deixar enrere, ja fora, us solteu. La Clen Cultura I Love Life. Hem iniciat aquest especial a Ona Cultural Tercer Districte amb estiu Sant Joan amb I Love Life. Fins ara, de seguida estem amb vosaltres.